El conseller d'Afers Exteriors, Raül Romeva, en una visita per a alguns espais de la Batalla de l'Ebre, ha anunciat que la Generalitat farà importants inversions per consolidar i millorar aquests espais, com pot ser el poble vell de Corbera d'Ebre, on ha començat la visita. L'aportació al poble vell pot arribar a superar els 350.000 euros, com ha anunciat els alcaldes dels municipis pertanyents al Comebe. La Generalitat també treballa en el banc d'ADN. És un dels projectes en els que s'està treballant, és un compromís que no només personalment, sinó com a departament ens hem, ens hem, ens hem compromès molt fermament a, a tirar endavant. S'hi està treballant de manera molt decidida amb tots els actors implicats i per tant des d'aquesta perspectiva el projecte va en marxa. Altres projectes en els que està treballant la Generalitat és en continuar l'inventari dels símbols franquistes i la detecció dels municipis en què Franco encara figura com a alcalde honorífic, així com les medalles que encara ostenta. Aquesta mena d'inventaris eh, són dinàmics perquè sempre apareixen informacions noves eh, i descobertes noves. Aquest eh, inventari està absolutament viu, és absolutament vigent i, òbviament, s'ha d'anar actualitzant en base a eh, el que es va produint. La voluntat que nosaltres tenim és, una, detectar totes les que pugui haver-hi i, òbviament, actuar en conseqüència. Eh, per tant, totes les que puguin anar apareixent, jo crec que és bo que es, que es vagin inventariant, que es vagin catalogant, que es vagin eh, coneixent, però, òbviament, també que es facin les actuacions pertinents de cara a eh, Repeteixo, respectar el que és el desig col·lectiu eh, i expressat majoritàriament, que és el de eh, construir eh, una memòria basada en el respecte a la justícia, a la dignitat i el reconeixement d'uns fets que es van produir que no s'han de tornar a repetir eh, mai més. Romeva ha celebrat la decisió de la Diputació de Tarragona de retirar el monument franquista del Coll del Moro, situat a Gandesa, i ha assegurat que el govern confia en les actuacions que defensen la retirada de qualsevol element, espai i simbologia que faci referència al règim.